El Rotary Club del Prat ha atorgat les seves tradicionals beques a alumnat pratenc que enguany arrenca el primer curs d'universitat o que cursa un grau superior de formació professional i que ha destacat per la seva excel·lència acadèmica. Una ajuda al jovent per a aquesta etapa educativa que vol facilitar el seu camí cap al món professional. Este proyecto de entrega de becas nosotros lo contemplamos como una muestra de nuestro compromiso por mejorar o ayudar al colectivo de la humanidad. Desarrollando nuestra área de interés en colaboración con las administraciones, proponemos la entrega de estas becas para intentar ayudar a los estudiantes de los institutos del Prat que hayan sido galardonadas. En concret, s'hi han atorgat 3 ajuts de 1.000 euros cadascun que s'entreguen anualment per sufragar els costos de la matrícula, a més d'un quart amb el mateix import que s'ha concedit per segon any consecutiu de forma extraordinària. Yo estoy súper agradecida con esta beca porque me viene muy bien para seguir estudiando y seguir formándome poco a poco para llegar a la meta que yo quiero. I estic molt agraïda per aquest premi, per donar el suport per poder seguir estudiant. La matrícula, pues sí es verdad que se supone que la van a hacer pública, universidad totalmente pública, el año que viene, pero para este año pues ha sido una gran ayuda, porque mi familia, pues sí, nosotros necesitamos ese dinero. Estic molt contenta i molt agraïda per aquest reconeixement, ja que després de tot l'esforç que he realitzat durant aquest any s'ha vist reflectit d'una manera i que m'hagin donat això és un gran orgull. El Rotary Club del Prat fa 26 anys que celebra aquesta entrega d'ajuts a alumnes destacats de la ciutat. En aquest temps s'han donat un total de 78 beques amb un import de prop de 64.000 euros.